Dimarts 15 de novembre. Ja sé que fa 500.000 anys que no gravo, però és que tampoc he tingut gaire res a dir. Em quedava fer una menció especial a les meves amigues filòlogues que han sigut de gran ajuda en la redacció del llibre. De fet, les he fet constar una per una els agraïments, perquè, a part de fer una mica com els amics del poble i fer-me aturar el cap una estona, m'han ajudat a desbloquejar-me quan se m'acabaven les idees. Per exemple, un dia en què no se m'acudien cognoms entre cometes mal escrits, si voleu saber de què parlo haureu de llegir el llibre. Les vaig obrir pel grup que tenim al WhatsApp i em van començar a dir un munt de cognoms d'aquesta mena. Un altre dia també els hi vaig demanar que em diguessin casos en què en català fem servir el verb fer i en castellà fan servir el verb dar. Fer pena, dar pena. Fer petons, dar besos. Fer classes, dar classes. O sigui que això, crec que no hauria sigut just no anomenar-les en aquest blog. Gràcies, nenes, em vau ajudar moltíssim. Fa unes setmanes vaig parlar amb la Patrícia, la xica de l'editorial amb qui parlo sempre, per tema pasta. Per quan he d'enviar les factures i tot això. Els diners. M'imagino que us interessa saber quan es cobra per fer un llibre. El tema diners sempre interessa. Així que d'acord, us en parlaré una mica perquè aquest blog és per parlar de tota la veritat. De tota la veritat que pugui, si més no. Es cobra bé per fer un llibre? No, és gairebé impossible guanyar-se la vida escrivint llibres si no és que et dius J.K. Rowling i has escrit la millor saga del món, que és Harry Potter, i no penso discutir-ho. Perquè us feu una idea, el que a mi em pagaran, perquè encara no m'han pagat, és el que cobra en un mes una persona que té un sou normalet tirant a justet. Que dius, doncs està prou bé. Està prou bé si pots escriure un llibre en un mes. Però si, com en el meu cas, necessites 3 mesos abans per escriure'l, ja no està tan bé. I amb tot això vull deixar clar que no estic retraient res a l'editorial. Aquest és el preu de mercat i ho tinc clar. És més, sé que hi ha autors que cobren bastant pitjor que jo, així que em sento afortunada i tot. Em sento afortunada per això i per altres coses que ja he explicat. Per la professionalitat de l'editorial, per la confiança que em transmeten... Estic molt contenta amb l'editorial, de debò. Si no fos així no ho diria. Tampoc diria que no estic contenta, senzillament no diria res. I pel que fa a diners, suposo que també us interessa saber quan cobraré per cada llibre venut. Doncs és senzill, en principi jo cobraré un 10% del preu de cada llibre. Això també està estipulat. Pels llibres catalogats com a literatura juvenil, els autors s'enduen un 10% dels beneficis. I pels llibres catalogats com a literatura adulta, els autors se n'enduen un 20%. Això de literatura juvenil i literatura adulta són etiquetes convencionals que no agraden a molta gent, sobretot perquè així sembla que la literatura juvenil sigui com de menys categoria. I no, hi ha llibres amb aquesta etiqueta que són molt més bons que llibres per adults. I això és així. O sigui que sí, el meu llibre està catalogat com a literatura juvenil. Corregeixo, el meu llibre està catalogat com a juvenil, sí, però no com a literatura. Com que no és un llibre de ficció, no es considera literatura. Per tant, si el llibre val 10 euros, no tinc ni idea de quan valdrà, només és per posar un exemple. Jo cobraré 1 euro per cada llibre que es vengui. Però la cosa no s'acaba aquí. Dels primers llibres no cobraré ni un duro, perquè se suposa que el que em pagaran ara són diners que m'avancen dels llibres que vendrem. Vaja, que fins que no s'hagin venut més de 1.000 llibres, jo calculo que no cobraré absolutament res. O si més no, res de nou. Perdoneu, avui us he fotut una bona xapa. Però si jo, que sóc de lletres, sóc capaç d'entendre-ho, m'imagino que vosaltres també ho sereu. Res més per avui. A reveure, família!